Des de ben petit m'he fet moltes preguntes, tantes que he començat a buscar respostes. El que vull fer és aturar el temps per tenir converses pausades amb les veus que ens expliquen la vida. Cada dia, quan escoltem la ràdio, posem la televisió, quan anem al teatre o quan llegim un llibre, són altres els que ens expliquen la vida. I el que vull fer és aprofundir en les seves mirades i que ens expliquin de primera mà què és tot allò que ens fa ser qui som. A cada capítol li demanarem al convidat que ens expliqui alguna cosa inèdita, alguna cosa que no vol que se sàpiga. Crec que això no ho havia explicat mai. Tinc roba interior de la sort. No ens havíem vist mai, oi? El pitjor que m'hauria pogut passar a la meva vida. En fi, espero que això ja hagi prescrit. Ja us avanço que aquí els Off the Records no es respecten. Soc el Jon García i això és Off the Rec, les veus que ens expliquen la vida. Jofre Bardolet, què tal, com estàs? Bon dia, molt bé, gràcies. Ens has dit que ens portaries a un lloc xulo i crec que hem complert, Home, sí, a més amb aquest dia que fa, tu, l'Atlàntida de Vic, jo sóc un tio molt biguetà, sempre ho dic molt, la meva ciutat la porto al cor, i l'Atlàntida, doncs, ostres, és un equipament que li tinc molt de carinyo i, a més, els que li agraeixo moltes coses. Per tant, penso que és un lloc molt idoni. Ha estat molt important per tu, de fet ha estat on has estrenat molts projectes importants, però de petit, tens algun record relacionat amb l'Atlàntida ja? Mira, l'Escola de Música de Vic, que de fet ha celebrat els seus 180 anys d'història, i és una de les més antigues de la península, es diu, abans estava a Casa Serratosa, que és la casa que hi ha just aquí al costat de l'equipament de l'Atlàntida, que avui en dia engloba l'Escola de Música amb el teatre, i jo quan era petit doncs anava en aquesta casa, que era una casa allò antiga i amb molta bellesa, no? Molta personalitat, i vaig viure justament el procés del pas cap a l'Atlàntida, i per tant guardo record dels dos llocs i amb molt carinyo de tots dos, sí. Alguna cosa deureu fer bé en aquestes escoles de música que teniu i en general, perquè és que aquí, a Vic, i en general aquí al voltant, és que surten artistes pràcticament de sota les pedres, i aquest podcast és una prova d'això perquè n'hem entrevistat molts. Imagina't. No, la veritat és que estem molt contents. Com a ciutat sempre diem que n'hem d'estar molt orgullosos, sobretot el que és l'Escola de Música, no? Que tu et pares a mirar i realment la llista de grans músics que n'ha sortit i que avui en dia d'alguna manera desenvolupen la seva activitat professional a Catalunya o a fora, és llarguíssima. O sigui, en Tordera mateix, l'Anna Urpina, l'Eudald Buch, els meus cosins, en Joel i la Judit Bardolet, que són grandíssims violinistes. La llista és molt llarga i és evident doncs, que quan dius que vens de Vic, no? I te'n vas a estudiar a Barcelona, ja et reben amb un cert... això és segell de qualitat i això mola. Bueno, també és una mica expectatives altes, no? Però mola, sí, estem molt contents i molt orgullosos. Clar, tu explicaves que ets de família d'artistes, en concret molt relacionada amb la música. Quins són els records que tu tens de petit, allò, la primera vegada que vas tenir un contacte amb la música, allò de forma directa? Mira, la meva mare sempre diu que quan era a la panxa, no? Perquè el meu pare és cel·lista, la meva mare és soprano, per tant, segur que abans de néixer jo ja havia tingut contacte amb la música, i ma mare sempre diu que ella havia cantat en el cor d'Aida, de Verdi, estant embarassada, i per tant, imagina't, és prenatal, no? Però en tot cas el que jo sempre explico és que crec que la música a mi quan em va atrapar realment va ser amb la flauta màgica de Mozart, que és l'òpera de la meva infància, sense cap mena de dubte, és una cosa que porto molt clavada al fons de l'ànima en el bon sentit, i que em transporta d'una manera molt bèstia a la meva infantesa, i allà la música em va captivar, i especialment el personatge de Mozart, que m'ha acompanyat sempre. Exactament amb quants anys recordes que va arribar això de Mozart i que se't va clavar, com dius? Hòstia, era molt petit, o sigui, no sé quina edat et puc dir, però 4 o 5 anys, no sé. Es va fer bastant viral un vídeo que vaig penjar fa un temps, que era jo amb 3 anys dirigint, pobret de mi, movent un pal i allò, saps? Com si dirigís, sonava una sinfonia de Haydn de fons i tal. I els meus pares ben entusiasmats gravant-me durant com mitja hora, que és bastant heavy, però és evident que alguna cosa jo des de nen, em deia, la música em parlava, no? Em va captivar, em va atrapar, i fins a dia d'avui. Sí que evidentment hi ha un procés al mig de racionament, no? I de dir, ei, vaig cap aquí, però és evident que és una cosa que ve amb mi des del moment zero. El que passa que és curiós perquè en el teu cas ha anat tot rapidíssim. Déu-n'hi-do! És a dir, clar, vivim en un món, no?, que avui en dia passa tot com molt ràpid, no? I a vegades la perspectiva des de dins és... Hòstia, potser encara hi pot anar més, no?, de ràpid, però o sigui, diguem-ne, no em puc queixar de res en absolut, esclar que no, al contrari. És a dir, jo soc molt conscient que he tingut molt bones oportunitats des de molt jove,
I en aquest sentit, doncs, com et deia, l'Atlàntida en té molta part de culpa, i la ciutat de Vic, per extensió, sobretot per l'estrena de la meva òpera Ferides el 2021. I evidentment, doncs, clar, com a artista et trobes que vivim en un país que no és sempre fàcil, i menys quan comences, no? I per tant s'ha de picar molta pedra i batallar i creure molt en el que fas, en els projectes que proposes, però sí, crec que diguem-ne, fins ara he tingut realment sort, sí. Però no s'havia vist que una persona de 21 anys estrenés una òpera, dirigida per ell. Penso, a veure, aquí van coincidir com molts factors, no? Per una banda, i diguem-ne, això és culpa meva, és la meva innocència, jo no sabia què estava fent en realitat. Jo quan als 17 anys dic, va, vull escriure una òpera, jo no era conscient de la magnitud de la tragèdia, segur. Amb 17 anys, quan vas dir, vinga, va, ens hi posem, Sí. quant de temps pensaves que trigaries en escriure aquesta òpera? És que crec que no m'ho plantejava i crec que per això la vaig acabar, justament. O sigui, jo vaig començar, un dia a veure, he de dir que jo volia fer-la, no? Vaig dir, escolta, això ho vull portar a terme de veritat. Llavors el que vaig fer va ser fer-ne partícip una altra persona, perquè vaig pensar, això m'obligarà a mantenir-ho, no? I en Pau Blancafort, que és un col·lega, doncs això, ell es va venir a escriure el llibret, i a la que m'anava enviant el llibret jo anava posant música a aquest llibret, no? I un bon dia començo, em mola molt, i dic, bueno, seguim, no? I així anar fent successivament. Jo no em plantejava tot el que significava, en realitat, 2 hores llargues de música, instrumentades per orquestra clàssica, 6 solistes i cors, no. En general, si fem la mirada, per quantes persones vas escriure partitura en aquesta òpera? Doncs això, mira, vam estrenar aquí, com et deia, a l'Atlàntida, amb l'Orquestra de Cambra de Vic, que va ser una orquestra que hi havia vora 30 músics, una cosa així. Llavors hi havia els 6 solistes principals i el cor, l'estrena, doncs hi van participar la Coral Canigó per una banda i l'Orfeó Biguetà, és dels 2 cors allò per excel·lència de la ciutat de Vic. En total devien ser, no sé, 80 persones cantants de cors, no ho sé. Per tant, estem parlant de moltíssima gent. I vas tirar molt en aquell moment també de rodejar-te de persones que també són d'aquí. Exacte, sí. I que és el que dius tu, que tenen aquest prestigi que també a tu, amb l'edat que tenies en aquell moment quan vas estrenar, imagino que et va donar força. I tant, i tant. És a dir, Ferides, el que és la seva estrena, penso que va ser realment un projecte de ciutat, no? Perquè va involucrar molts actors i músics, mai millor dit, del nostre panorama, i que va servir per teixir un equip artístic i tècnic eminentment biguetà i usonenc, i això ho vam dir en el seu moment. Poques comarques poden dir una cosa així, més enllà del fet que el compositor i director fos un pipiolo de 20 anys, això, ostres, una orquestra que pugui funcionar així amb professors, amb exalumnes o amb alumnes avantatjats, que gran part dels solistes siguin exalumnes de l'escola, els cors vinculats a la ciutat, la direcció escènica, ostres, són molts elements per acabar presentant un projecte que realment, hòstia, el resultat va ser molt digne. Clar, això crec que com a ciutat també va ser de molt orgull. I quan tu et presentes ara a Atlàntida, amb l'edat que tenies, i els hi dius, hola, vull fer una òpera, com es van quedar ells? Bé, no, clar, jo el que els hi vaig explicar és que l'òpera ja la tenia avançada, diguem-ne, no va ser... Clar, tu vas començar a escriure l'òpera amb 17 anys, en quin moment tu vas a l'Atlàntida i els hi dius, hola, vull fer l'òpera? Crec que quan començo a veure el final de la composició, perquè quan jo vaig començar a compondre aquesta òpera, no tenia realment pretensions d'estrenar-la, és a dir, jo ho estava fent molt per mi, perquè em venia de gust. Que això és el que, diguem-ne, ara valoro més i em costa més d'entendre, no? Que un jove de 17 anys pogués pensar això, no? Vull dir, avui en dia segurament em costaria molt més, perquè sé que és la selva artística del país i sé que és el dia a dia del món professional. Per tant, sense aquesta innocència, creus que no hagués existit l'òpera? Jo crec que és probable que no. És probable que no. O sigui, estem parlant d'una quantitat d'hores inimaginable a tots nivells, perquè una cosa és la creació, però l'altra, evidentment, és la producció, com va arribar el moment, ostres, cap a un projecte, no? I realment, no sé si avui en dia ho faria entenent-me, és a dir, sense que sigui un encàrrec, clar. És a dir, m'hauria
m'hauria d'abocar amb cos i ànima i m'hauria de fer una il·lusió tremenda, que segur que pot passar, no? Però avui en dia doncs, també tinc la sort que tinc forces encàrrecs de composició diversos i tampoc, la veritat és que no tampoc tindria el temps segurament per cultivar un projecte que naixés únicament de la voluntat meva de dir, va, faré això, i menys d'una òpera de 2 hores llargues. Que a més és una òpera que té un missatge potent, el que vas fer és traslladar-ho en un moment històric. Sí. Com vas pensar de fer-ho sobre la Guerra Civil en si mateix? Bueno, perquè jo, tal com ho explico, crec que en aquell moment estava llegint bastantes llibres de la Mercè Rodoreda i em va, ostres, el context de la Guerra Civil doncs, em va semblar molt adequat, perquè jo el que tenia clar és que volia doncs, situar l'argument en algun punt de la nostra història recent com a col·lectiu català, perquè volia que fos un pilar important del projecte. Evidentment, l'òpera havia de ser en català, això era innegociable. I després això, no? Buscar algun episodi que com a col·lectiu doncs, ens tingués coses a dir, no? A poder aprofundir. I la Guerra Civil em va semblar molt adequat perquè és que no en fa ni 100 anys i hòstia, a vegades sembla que no ens en recordem, no? I hòstia, i Déu-n'hi-do el que va significar la guerra i la dictadura, tu diràs. De fet, ara, doncs, també, a posteriori, doncs, he cultivat diversos projectes que també una mica el que venen a reflexionar és això, sobretot a nivell artístic, a nivell musical, hi havia un panorama espectacular a Catalunya previ a la guerra. O sigui, hi havia compositors, Toldrà, Casals, Garreta, Joaquim Serra, que estaven, o sigui, que ho estaven patant d'una manera extrema, no? I que després de la guerra crec que ens ha costat molt, i de la dictadura, diguem-ne, ens ha costat molt com a país tornar a instaurar una cosa així, no? Tu tens una sensibilitat especial cap al que passa a Catalunya, sobretot per potser gent que ha fet obres que no s'escolten gaire en general al gran públic, portar-les de nou a l'actualitat i que, com ets una persona jove, que puguis connectar justament amb els joves també i ensenyar a aquesta gent que potser no coneixem. Sí, 100%. O sigui, jo sí que una cosa tinc clara, és que tots els projectes que he dut a terme fins ara estan molt relacionats amb el país, justament, no? D'alguna manera o l'altra tenen relació directa amb Catalunya. I per això quan em pregunten, hòstia, perquè ara estic estudiant a Bèlgica, estic fent un màster, i em diuen, hòstia, et quedaràs allà? Dic, no, tinc claríssim que torno, jo he tingut clar des del primer dia, no? Que l'experiència de marxar i de conèixer món i tot això, jo la volia tenir, i ha estat doncs, molt satisfactòria i molt plaent. Què és el que has après allà fora? Sobre tu i sobre Catalunya també, perquè imagino que des de lluny es veu d'una altra manera. Sí, clar, és a dir, a veure, a nivell personal, doncs tu diràs, no? Marxar 2 anys de casa, del teu context, del teu nucli, això sol ja val la pena, segur. I el que és el context musical i artístic, bueno, te n'adones que sí, clar, al centre d'Europa estan millor que nosaltres, és una evidència, vull dir, és més fàcil fer coses. Aquí a Catalunya doncs, som un país petit, vulguis que no, i que d'alguna manera doncs, el dia a dia cultural o musical doncs, no està tan sensibilitzada potser la societat o costa molt veure gent jove, no? Per exemple, en un concert de música clàssica o en una òpera, no? I aquí, sí, la diferència es nota, però igualment jo el que tinc clar és que vull viure a Catalunya i que vull desenvolupar la meva carrera artística aquí. I per tant és picar pedra en aquest sentit i intentar oferir coses que puguin ser interessants, que puguin interpel·lar la gent, i sí, com tu deies, els joves, per exemple, no? Perquè ara em comentaves que jo tinc una sensibilitat especial cap a aquests músics catalans que sembla que tots plegats tenim una mica en l'oblit i sí que, ostres, doncs evidentment la meva il·lusió és recuperar-los no només per, diguem-ne, per al públic habitual de la música clàssica, però també pel jovent, clar que sí. I això com ho fas? Doncs mira, sobretot a través d'un projecte que és la Camerata de Música Catalana, que és una formació que va néixer al febrer de l'any 22. De fet, ens vam estrenar aquí, a l'Atlàntida també, i a la Sala 4 de l'Auditori de Barcelona. Llavors hem tingut la sort també d'anar a diversos cops al Festival de la Porta Ferrada, que és un festival molt important del país. També aquest any anem al Festival de Pasqua de Cervera. I el que fem amb aquest projecte és sobretot això, tocar obra de compositors catalans que són normalment coneguts per la seva obra sardanística, no? Que sol ser brillant, és a dir, solen ser sardanes sardanots, diguem-ne, que flipes. Per què? Perquè eren molt bons compositors.
Però que també, hòstia, clar, tenen obra clàssica, diguem-ne, orquestral, simfònica, operística, el que sigui, i que, hòstia, tristament doncs, no es programa gaire aquí, a casa nostra. I jo humilment creia que això era necessari que hi fos. Una orquestra que descomplexadament toca Eduard Toldrà, o Juli Garreta, o Joaquim Serra, o qui sigui, no només autors, diguem-ne, morts, per entendre'ns, sinó també actuals. Hem tocat, per exemple, Brotons, o Quino Bart, o obra meva, per exemple, i això també és important, perquè avui en dia, doncs, clar, tu diràs, també hi ha molts compositors catalans que creen i que a vegades, doncs, escrius una obra, es queda en un calaix i mai més se'n sap res. Doncs, escolta, no, anem-ho a potenciar, anem-ho a... Aquesta és la plataforma, diguéssim, amb la que tu intentes arribar a aquest públic que comentaves. I a nivell de missatge, com ho fas perquè aquesta música clàssica, que moltes vegades des dels joves es veu com una cosa avorrida, com ho fas per intentar canviar aquest discurs i poder arribar justament als joves? Clar, aquest és un tema molt complicat, no? Perquè jo penso que és probable que com a societat calgui com un replantejament general del que és l'enfoc de la música clàssica i per tant això no ho pot fer una persona sola, no? Però jo el que diguem-ne, intento traslladar és sobretot que els músics, els compositors, per exemple, els grans, anem a dir noms, Mozart, Beethoven, clar, eren penya que tu llegeixes les seves cartes i indagues una mica en el personatge i tenien unes vides que Déu-n'hi-do, o sigui, eren persones, aquest és el meu missatge, o sigui, eren persones com tu i com jo i que el que ells van fer en el seu moment artísticament... Tu creus que els tenim com a déus, una mica? Exacte, és aquest tema, no? Que els tenim molt ficats en una vitrina i en el món de la música clàssica doncs sovint passa una mica això, no? Que, hòstia, si fas una cosa una mica rara o poc habitual, ja, bueno, ets un heretge. Hòstia, no fotem. Potser ells, el propi Mozart, potser també ho era a l'època en la que ho va fer respecte a la música clàssica. Eren sovint irreverents, bueno, de Mozart se'n sap que, per exemple, per xerrar d'algun en particular, Mozart era molt escatològic, era un marrano, li fotia també, esclar, bueno, però bueno, és això, o sigui, era un ésser humà, no? I quan dic això, que tu em preguntaves pel missatge, jo el que em refereixo amb això és que era una persona i que, per tant, una persona humana que s'expressava artísticament d'aquesta manera, no? I això no el converteix en ell en una figura, això, en una divinitat inabastable que és el contrari, és una música, ostres, mundana i que et va directe al cor i que et parla i que per tant et pot interpel·lar encara a dia d'avui. Per exemple, un cas per mi molt evident és el Rèquiem, no? El Rèquiem de Mozart, que de fet ara el dirigeixo també en el meu final de màster allà a Bèlgica, no? Clar, ara m'estic enrotllant, però el Rèquiem de Mozart és una obra que ell escriu, o sigui, un Rèquiem és una missa de morts, una missa de difunts, i hòstia, de Mozart se'n sap això que et deia, que era un tio rialler, catxondo, infantil, canalla, no? I de sobte, de fet, acaba d'estrenar La flauta màgica, que és una història de fades i de follets i un conte així, no? D'un ocellaire que té gana i que vol una nòvia. O sigui, una cosa com molt mundana, no? I fantàstica, alhora. I llavors, de sobte, ell es troba component una missa de difunts que li arriba com un encàrrec, ell es troba malament, té problemes de salut i sembla que arriba a pensar que, hòstia, potser està escrivint aquesta missa de morts per ell mateix, no? I que hi ha com una cosa aquí rara creada al voltant. I llavors, per mi, la música del Rèquiem, hòstia, és que és això, o sigui, és algú que té un caràcter molt catxondo, no? Que de sobte està davant d'una situació molt heavy i que es mor, realment, o sigui, es mor. O sigui, Mozart no acaba el Rèquiem perquè es mor, no? Per tant, hòstia, el que a mi em transmet aquesta música és d'una crueltat, d'una passió molt intensa, no? I crec que això és el que hem d'anar a explicar, o sigui, no a divinitzar el Rèquiem de Mozart perquè és el Rèquiem de Mozart, no, és portar a la terra el que era en realitat, per exemple, aquesta obra. No, i també és important que qui ho expliqui li brillin els ulls quan ho fa. Per exemple, ara quan parles, és que es diu Mozart i se t'il·lumina la cara. I, ostres, també el discurs ha d'anar una mica per aquí, de que qui ho expliqui
a la forma de fer-ho, fins i tot a la forma després de fer les seves obres, que transmeti això i justament aquí també trenques amb aquesta cosa com avorrida o com allunyada, no? Probablement. Vull dir, ja et dic, jo crec que és una cosa que s'ha de fer com un treball, diguem-ne, d'això, més ampli, més en societat i que, evidentment, que persones concretes poden intentar portar-ho, però jo què sé, no ho puc dir perquè no ho visc en el meu dia a dia, però la manera, per exemple, com s'ensenya la música a les escoles, doncs crec que hauria d'anar més per al plantejament que estava fent jo ara, no? D'intentar humanitzar aquestes figures, intentar explicar el seu context d'una manera planera, que no pas plantejar la música clàssica, perquè l'adjectiu clàssic ja ens situa d'entrada en una cosa com elitista... No, i estirada, un punt estirat. Exacte. Jo penso, humilment, que ens convé també una mica trencar aquests esquemes. I tu creus que molts cops hi ha, o sigui, no diria el debat perquè no és un debat, però sí que aquesta dicotomia entre el que és més clàssic o el més modern en la música i fins i tot a la forma d'ensenyar, o sigui, tu quan entres a una escola de música és, vale, però tu fas modern o fas clàssic, no? Sí. Tu creus que s'han d'establir ponts entre clàssic i modern? Tant de bo, o sigui, tot el que es pugui establir jo penso que és positiu, perquè segur que els dos mons tenen coses a ensenyar a l'altre. Vull dir, jo ho he experimentat també en primera persona, perquè, per exemple, ara darrerament hem estat aquí també a l'Atlàntida fent el musical de Cop de Rock, que va estrenar a Collagom fa 15 anys, i per mi, doncs, fer això, potser fa uns anys m'hauria quedat molt lluny fer una cosa així, no? Ara crec que per sort tinc una mirada més oberta de les coses i del món o de la meva vivència artística, i per mi, és a dir, tot el que sigui fer coses diferents artísticament, per exemple, que vinguin de l'àmbit clàssic o de l'àmbit modern, hòstia, això aporta, això és sumar més que restar, saps? Per tant, per mi, sí, un artista que pugui tenir relació amb els diversos mons, per mi és més positiu i més interessant també el que pugui explicar que si estàs com molt en uns paràmetres i no surts d'allà. Ara anem a Cop de Rock, però abans, si t'haguessis de quedar amb una cosa que el clàssic li hauria de donar al modern i que el modern li hauria de donar al clàssic, amb què et quedaries? Ui, això m'hauria de pensar molt bé, No sé T'hagués hagut d'avisar, potser, no? No sé si t'ho puc respondre ara, això, Hòstia... Home, però l'Atlàntida és terra de coses impossibles. Això és veritat. Aquí hem de pensar alguna solució. Hòstia, tio, o sigui, ara no sé, ara m'has matat, ara no sé què dir-te, Anem a Cop de Rock? Anem a Cop de Rock. Anem a Cop de Rock. Què va significar Cop de Rock després de les coses que havies fet que eren molt diferents? Per què? Has explicat alguna vegada que per tu ha sigut un repte com molt diferent i trencador fins i tot. Què és el que tenia de trencador respecte a l'anterior? Bé, clar, com he comentat una mica, clar, jo sóc un tio que de nen, per entendre'ns, vaig tenir un context molt clàssic en el sentit de la música, no? Familiarment i a l'escola i tot això, i no en renego pas, al contrari, vull dir, és d'on vinc, és la meva formació, i també forma part de mi, evidentíssimament, no? Però sí que penso que vaig una mica, tenir un procés com d'obertura mental, artística. Això va ser forçat o et va venir d'alguna manera com més natural? És a dir, vas ser tu que un dia vas seure i vas dir, ostres, he d'obrir-me una mica o van arribant? Jo penso que és probable que fos també perquè vaig tenir un grup de pop-rock, diguem-ne, amb uns col·legues durant un temps, que era una cosa molt que jo feia per passar-m'ho bé i per... Els clàssics. Els clàssics, correcte. Amb K, per això, eh? Els clàssics amb K. T'explica una mica la intenció de la cosa. Ah, sí, exacte, és això. No enganyàvem a ningú. I això era una cosa que jo feia, és a dir, no amb cap perspectiva professional, sinó per passar-m'ho bé, però, hòstia, em va atrapar també el món aquest una mica més modern que fins aleshores doncs jo havia més aviat deixat escapar o no m'havia interessat. I allà, tot i que allò no fos una cosa amb grans pretensions, segurament doncs em va despertar algun interès, no? I aleshores, és a dir, quan... Com a tal, en aquest grup, quin era el teu rol? Amb els clàssics, dius? Sí. Sí, feia les cançons, és a dir, feia la música i feia la lletra, juntament amb en Joan Casolleres, que és intimíssim amic meu, que és ara un DJ bastant conegut, és el DJ Caso, i sí, junts fèiem les cançons dels clàssics. Ostres, un DJ i un director d'òperes.
Fem bastant potent, riure. és potent. Fem bastant riure. Com a duo còmic és bastant divertit, sí. I tornant a Cop de Rock, quan la veu estrenar, bueno, de fet abans, quan veu fer el plantejament, vau parlar directament amb Degoll de Gom, heu explicat, a través del Joan Lluís Botzo, no? Sí, mira, és a dir, la idea és d'en Pere Puig, que de fet és un familiar meu, amb el qual ja havíem doncs, fet algun muntatge artístic i tot això, i em va dir, hòstia, vull fer Cop de Rock. I jo d'entrada em va semblar una cosa molt bèstia i molt, diguem-ne, agosarada, no? Una superproducció, i he de dir que jo d'entrada no m'hi veia, no? No, eh? També segurament... O sigui, vas dir que no? El primer cop sí, el primer cop estem parlant, és que no sé quant temps fa, però al principi jo no ho veia clar, segurament per això, perquè et deia, pel meu context i per d'on jo venia. Deia, això no és per mi, potser, no? Exacte, jo no m'hi veig fent això, no? Ara el temps va passar, jo vaig també fer aquest procés d'obertura i al cap d'un temps doncs, sí que ho vaig veure més clar. I escolta, ens hi vam llançar i sí, tant i tant, exacte, vam comentar-ho amb Degoll de Gom, amb l'Esgae, tot plegat, i ho vam poder fer, ho vam fer aquí a Vic, i va ser un exitàs espectacular, vam fer 3 funcions al setembre que van anar meravellosament bé, una gran rebuda del públic. Una altra vegada, doncs, amb una mostra del potencial de la ciutat i de la comarca, perquè, hòstia, un equipàs de, no sé, 30 persones aproximadament, entre músics, ballarins i actors, amb un percentatge altíssim d'usonencs. Què és el que... Clar, perquè vau agafar el que havien fet Degoll de Gom, us ho vau fer vostre. Què és el que creus que hi veu aportar vosaltres? Home, deixa'm comentar també que vam tenir una sort increïble, que és que Degoll de Gom ens va cedir, diguem-ne, l'escenografia original. I, clar, això va ser una notícia boníssima per a nosaltres i que els hi agraïm immensíssimament, perquè, clar, sens dubte, doncs, el que és la recepció visual de l'espectacle ja és una passada i, a més reconeixible per la gent que ho havia vist 15 anys abans. Bé, jo penso que el que hem aportat, diguem-ne, és dir, que la nostra versió, doncs, en certa manera, sí que té, com podríem dir, com un context actual o actualitzat, perquè han passat 15 anys, allò va ser el 2011, som el 2024-25, el món també ha canviat una mica. Vull dir, potser avui en dia hi ha sensibilitats més delicades i això, i potser en aquest sentit hem intentat traslladar una mica això. Però en certa manera crec que el muntatge era molt reconeixible per l'espectador que ho havia vist en el seu moment. És que estava repassant com les coses que has fet, com ho has anat explicant tot, i haig de dir que des de l'altra banda, quan t'escolto, és que fa una mica de ràbia perquè fa la sensació de que et surt tot. No et surt tot. Què va, tio, què va. Explica'm una cosa que no t'hagi sortit, per exemple. Hòstia, home, constantment, tio. Sí? Home, clar, a veure, no és per la meva persona que m'ho diu, això, eh? És que des de fora fa aquesta sensació de, ostres, és que... No, bueno, és a dir, com dir-ho, quan et mous, vols desenvolupar en el context artístic en aquest país, et pot sortir bé, però que et surti bé no vol dir que no rebis moltes patacades i moltes hòsties. Jo m'enduc hòsties cada 2 per 3. O sigui, això m'ho va dir el meu cosí en Joel quan jo començava, em deia, Jofre, tio, això és una de freda i una de calenta constantment. I és així, tio. O sigui, jo envio... Clar, jo destino moltíssimes hores a vendre els meus projectes. O sigui, jo faig molta feina de despatx, diguem-ne, no és que em passi la vida allò component i saps? Preparant només la part artística de les meves mogudes, sinó que tota la part de producció, que en gran part assumeixo jo amb la majoria dels meus projectes, això aquí tela, no? I és correus, trucades i, bueno, ser pesat, i molt sovint emportar-te nos, o pitjor, que no et contestin, que és bastant pitjor. O sigui, jo prefereixo 10.000 cops un no que una no resposta, saps? Però de nos, tio, molts, clar. Tens la sensació de que el panorama, diguéssim, o l'entorn cultural que tenim a Catalunya acompanya figures com la teva? Uf, Déu-n'hi-do. Depèn. O sigui, la resposta que t'he de dir és depèn, perquè penso que he tingut sort, sens dubte. O sigui, que he tingut sort, sí, que a vegades he pensat que potser també n'hagués pogut tenir una mica més. Sort, ajuda, diguem-ne. Sí, també.
Per tant, és les dues coses, és a dir, jo Però tinc... també quan algú t'ajuda és perquè hi veu alguna cosa que ell vol donar suport, alguna cosa que Clar, li agrada. clar, però per exemple, no? El que és per exemple, la figura del programador del país, com dir-ho, programar una òpera, per exemple, d'un tio de 20 anys, de Vic, que el coneixen a Vic. Vull dir, és arriscat. Llavors, en aquest sentit, agraïment absolut al Cursal de Manresa, al Teatre Fortuny de Reus, al Casino València del Poblenou, al Casino de Calaf, que són llocs on jo he pogut anar a fer l'òpera, perquè aquesta gent va creure en el projecte i era una cosa arriscada. O agraïment grossíssim al responsable del Festival de la Porta Ferrada, que quan va veure la Camerata per primer cop va dir això ho heu de venir a fer a Sant Feliu perquè és la terra de Júlia i Garreta, però són gent que programen aquestes coses certament amb un punt de risc, perquè el fàcil és fer programació comercial, diguem-ne, no? I no picar-te els dits, però apostar per segons què, és arriscar-te, és fer una programació més d'autor, i jo, tant per diguem-ne, per la meva trajectòria actual, que no deixo de ser un jove de 25 anys, com pel producte que ofereixo, depèn dels productes, però normalment, vull dir, jo estic a les mans dels productors que arrisquen, més bé que dels altres. Per exemple, Cop de Rock no, clar, Cop de Rock és una cosa que clarament es ven sola, diguem-ne, entén-me, vull dir, és un super... I que té una trajectòria darrere, això. Evidentment, clar, vull dir, va ser un super èxit, però això és gràcies a, evidentment, de Goll de Gom, només faltaria, i nosaltres, doncs, n'hem fet aquí unes funcions a Vic i han anat superbé, perquè és una cosa, clar, que és molt comercial, evidentment, però, per exemple, el projecte de la Camerata de Música Catalana, per exemple, no és comercial, jo ho sé perfectíssimament. Ara, hi crec, com que hi crec, i penso que, humilment, que això ha d'existir, doncs per això hi batallo. Però estic a les mans dels programadors que pensin com jo, que no són pas tots. Per tant, si ets un programador, ara mateix, el més punky que pots fer és programar música clàssica? Jo crec que sí, catalana. Música clàssica catalana. Home, clar, és superpunky, això. És a dir, és un estil, o és un tipus de música que no es veu habitualment a les sales del país programada i que has de tenir, doncs, en el cas de la música clàssica catalana, has de tenir un compromís clar amb el patrimoni del país, en el meu cas, doncs, músics emergents... Bueno, són diverses coses que ja et dic ara que no és l'habitual. I per tant, i per això jo estic eternament agraït a tothom que m'ha donat oportunitats. Començant sempre per l'Atlàntida, perquè aquí és on sempre he pogut ensenyar i desenvolupar els meus projectes, però també els llocs justament de fora de Vic, perquè clar, jo a Vic puc ser més o menys conegut, però a Reus jo no era conegut, no? I em van contractar per anar-hi a fer ferides, i això per mi va significar molt. Quan mires endavant a la teva vida, perquè ets molt jove i has fet moltes coses, ara mateix què hi veus? El mateix que he fet fins ara, multiplicat, espero. És a dir, jo la meva intenció és, com et deia abans, viure aquí, això ho tinc claríssim, no? Perquè hi ha gent de la meva generació... Aquí és a Catalunya o aquí és a Vic? Home, si pot ser a Vic, és tremendo, perquè ho prefereixo seguríssim, no? Perquè és la meva ciutat i me l'estimo molt. Però com et deia, clar, hi ha gent que per entendre'ns, que marxa a viure a l'estranger o a estudiar i que no saben si tornaran o no. Depèn de com vagi el context i fàcilment allà tindré més feina, no? Els que feu música com tu teniu més feina fora que aquí? Sí, clar. Per això hi ha un percentatge alt de gent que es queda fora. Jo mai ho he viscut així perquè això em sento molt arrelat a la ciutat i al país. I per tant jo sempre he tingut clar això. I a més, perquè tot el que acostumo a fer doncs, té com un vincle fort amb el país, per tant no tindria sentit fer-ho a Bèlgica, saps? Per tant, com veig el meu futur? Doncs fent el que he estat fent fins ara i cap a més, diguem-ne, si pot ser, no? Mentre jo tingui les ganes i la motivació i els programadors doncs, els hi pugui interessar. Una de les coses que vols fer mirant el futur és una que estàs preparant amb una participació de l'Arnau Tordera i que a més ens vols anunciar en exclusiva en aquest podcast. És gros això ens encanta. Això està molt bé. Sí, bé, tinc l'honor, diguem-ne, de ser enguany l'artista resident del Clàssica Jove, que és un festival que es fa a l'Atlàntida,
que cada any té un cap de cartell, que és un compositor d'aquests mítics. Hi ha hagut Mozart, Beethoven, Brahms, bueno, els grans noms de la música clàssica, i enguany per primer cop és un autor català, que és Eduard Toldrà, compositor del segle passat, no? I cada any també hi ha un artista resident que fa un parell o tres de concerts i que d'alguna manera fa un vincle amb el compositor en qüestió, i aquest any em van demanar si volia ser jo, i per tant a mi, com entendràs, fer el vincle amb Eduard Toldrà, compositor català, també em fa especial il·lusió. I connecta molt amb el que parlàvem I a l'inici. connecta molt, exacte, sí. I amb el meu missatge, que és el que faig habitualment, d'això, de posar en valor tota aquesta gent. I estrenaré una peça que es diu Festeig i Giravolt, aquí a l'Atlàntida, que de fet retrata moments mítics de la vida d'Eduard Toldrà, i no només seus, sinó del context que l'envoltava. I és que el context que l'envoltava era Juli Garreta, Pau Casals, Conxita Badia, és a dir, grans noms de la música del país de fa 100 anys, alguns que han passat molt a la història, però d'altres que han quedat realment en l'oblit, i és una pena, no? I el que explica el projecte és una mica això, que teníem una bullici cultural enorme i que tant de bo el poguéssim recuperar, i se centra en la figura d'Eduard Toldrà. És un llenguatge musical, diguem-ne, força eclèctic. De fet, jo en dic opereta musical, és a dir, està bastant a prop del musical. De fet, anirem microfonats i tot plegat. I com comentaves, tinc la grandíssima sort que el mestre Arnau Tordera hi farà una participació especial, diguem-ne, en la primera escena de l'espectacle fa el paper de Juli Garreta, que t'explico l'anècdota, si vols, és molt ràpida. És el dia que Toldrà va conèixer la que seria la seva esposa. Ell estava tocant de bolo quan tenia 25 anys en una festa major en un poble de l'Empordà, i va veure una noia que li agradava la plaça, però clar, ell estava tocant, llavors tampoc podia anar-li a dir res, tot plegat. Va aparèixer en Juli Garreta, que ells es coneixien, i parlant, no se sap massa com va anar, però la qüestió és que en Garreta es va quedar a tocar el violí perquè Toldrà pogués anar a conèixer aquesta noia, que és la Maria Sobrepera. Es van conèixer, hi va haver allà com una mena d'amor a primera vista, i es van acabar casant al cap d'un temps. Per tant, l'anècdota és boníssima perquè la manera com Toldrà va conèixer la que seria la seva esposa és realment molt curiosa, però encara més que el personatge que va intercedir és Juli Garreta, ni més ni menys, que és un dels altres grans compositors del país. Imagino que amb l'Arnau Tordera us enteneu bé perquè us hem entrevistat els dos i hi ha moltes coses dels vostres discurs que van una mica de la mà, no? Sí, hòstia, és que l'Arnau Tordera només em puc dir coses bones, és així. Vull dir, abans de conèixer-nos i tot, ja em donava suport a les xarxes, vull dir, em feia retuits de coses que pensava, hòstia, merci per ajudar-me i donar-me visibilitat, perquè no tens per què fer-ho. I és dir, l'Arnau és una persona que predica amb l'exemple, no? És a dir, que té el discurs que té i llavors realment actua en conseqüència, no? I clar, és que això és espectacular. Vull dir, a mi sempre m'ha ajudat, m'ha estès la mà. Podria haver fet tot el contrari, perquè ja et dic, cony, el país és el que és, hi ha l'espai que hi ha, i jo, amb la meva curta trajectòria musical, ja he notat més d'un cop tu no, saps? Molestes, saps? Per part d'en Tordera ha sigut tot el contrari sempre, no? I això, hòstia, clar, és tot el que es pot demanar com a músic jove que comença la seva trajectòria, no? I sí, doncs ell també té aquesta visió de país, tot plegat, que evidentment ens fa connectar moltíssim. I, hòstia, el fet de poder comptar amb ell fent una col·laboració especial en un projecte meu, hòstia, és que no tinc paraules, és un honor immens. Aquest Molestes que comentaves ha estat de gent més gran que tu? Sí. Sempre? Sí, jo diria que sí. Bueno, no ho sé, perquè... Ho dic per si et sents a vegades com una espècie d'intrús. Bueno, és el que et deia, és a dir, el pastís és petit aquí a casa nostra, i per tant jo entenc que a vegades pot violentar, saps? Vull dir, jo he sentit que a vegades que provocava això. Em sap greu. Per altra banda, ostres, jo què sé, Salvador Brotons, Albert Guinovart, són gent que a més van ser mestres meus, que sempre han estat allà per ajudar-me, sempre que els he necessitat allà. I això també és molt bonic, no? I com això que deia de l'Arnau. Però hi ha les dues
possibilitats, sí, clar. Les dues cares de la... Les dues cares de la moneda. Però bueno, m'imagino que això passa a tot arreu, no? Vaja, vull dir, forma part del context, sí, clar. Pràcticament tot del que hem parlat gira al voltant d'aquest lloc, eh? Sí, clar, és que per això quan em vau dir a on, dic, hòstia, doncs a l'Atlàntida, perquè és que li dec molt en aquest lloc, perquè és això, és a dir, els meus grans projectes sempre o han nascut aquí o vaja, han vingut a petar aquí en algun moment, no? I sempre m'hi he trobat, diguem-ne, les portes obertes, i això és una cosa que com a equipament, diguem-ne, públic, ostres, la funció que fan doncs, és boníssima i jo m'hi he sentit sempre doncs, això, molt ben rebut i que sempre ha sigut més aviat tot un sí, no? Que un no, com dèiem abans. És a dir, hi ha vegades que tot més aviat pinta cap a sí i hi ha vegades que tot més aviat doncs, pinta cap a no. I aquí a l'Atlàntida doncs, sempre ha estat un sí i per tant el meu agraïment és molt gros. Jofre Bardolet, ha estat un plaer aquesta xerrada. Igualment. Moltíssimes gràcies A vosaltres. per portar-nos aquí en aquest lloc tan especial. El que passa que encara no deixarem que marxis, Vinga. perquè com t'hem dit abans, el podcast es diu Off the Rec i nosaltres demanem a cada convidat, Ai, ai. jo tinc una gravadora per aquí, Ai, ara te ai, ai, l'ensenyaré, ai. que expliquin alguna cosa, Sí. pot ser el que sigui, Sí? que mai hagin dit públicament. Hòstia, quedarà molt estrany, però és veritat. Una vegada uns col·legues de classe de música van estar copiant en un examen per WhatsApp i em vaig xivar el profe. I no ho sabien, ja ho sabran ara. Ah, ho sabran ara. Et vas Sí. xivar el profe de que s'estaven copiant? Sí, sí. O sigui, posteriori li vaig dir al profe, escolta'm, que aquest examen que hem fet avui, o sigui, tot, però tot, està comentat pel grup de WhatsApp. Hòstia, molt malament, Molt nen repel·lent, això, més no poder... Hòstia, que trist. Bueno, és veritat, sap greu. Va passar, aquí.